Hola, bona tarda. Continuem des d'on ho vam deixar, val? Avui faré amb aquest vídeo les ratlletes, val? Vam acabar amb el, com es diu, amb el transportador d'angles aquí, val? Me'n vaig aquí ara al principi. Ostres, en aquest no tinc... Tinc les cotes, però no tinc les paral·leles. Bueno, doncs us faig les paral·leles, vale? Anem a eines, modifica... Ah, no, és que les paral·leles van aquí. Línia... paral·lela i li diem que la distància sigui de 20, vale? Anem a fer les paral·leles de 20 i agafem aquesta d'aquí cap aquí, aquesta d'aquí cap aquí, aquesta d'aquí cap aquí, aquesta línia em poso cap aquí, aquesta línia em poso cap a dalt i aquesta línia i em poso cap a aquí, val? Cap a aquí, ara que no hi ha fet clic, li dono escape, i ara fèiem línia per 2 punts, vale? Línia per 2 punts, i li dèiem que forcés al mig. A veure on tinc el força al mig. Força al mig, vale? Aquest d'aquí que diu força al mig. Vinga. I agafàvem des del mig d'aquesta línia fins al mig d'aquesta línia. Li dono un escape i torno aquí. I veus que torna a dir mig de la línia, mig de la línia? Doncs li dic des d'aquest punt fins a aquest punt. Escape, ja m'han anat de l'ordre. I ara el que faig seran els biselles. Eines, modificar i modificar bisella. Vale? I aquests biselles doncs els farem amb aquesta línia d'aquí. Veieu aquesta que selecciono? Aquesta. I després amb aquesta. I ara faig una altra bisella d'aquesta amb aquesta. I ara d'aquesta amb aquesta, i ara aquesta amb aquesta i aquesta amb aquesta, i ara aquesta línia amb aquesta línia. Escape, i de moment ja tenim fetes les paral·leles, vale? Llavors, ara, què fèiem? Fèiem un offset, una paral·lela. Jo li dic offset perquè quan jo estudiava es deia offset perquè tot era en anglès, no hi havia ni castellà ni català, només es feia, doncs això, en anglès. Vale, faig una paral·lela i recordeu que vam dir que la fèiem a 5 mil·límetres. Val? Li donem a 5 mil·límetres, tecla Enter, i fèiem aquesta d'aquí cap aquí, i aquesta d'aquí cap aquí, i aquesta d'aquí cap aquí. Vale? Escape, i ara fèiem els biselles o els trims. Trims era redueix. Vale? Doncs fem els biselles, vale? Agafem la de bisella, i diem que biselli el tros petit amb aquest d'aquí i el tros petit amb aquest d'aquí. I ara escape, aquesta no la necessito, la selecciono, aquesta no la necessito, la selecciono i li dono a la tecla de suprimir, d'esborrar, val? I les esborrem. Val? Doncs ja la tenim esborrada i ara el que fem seran les paral·leles a 10 mil·límetres. Vale? Anem a fer paral·leles. Eines, dic línia paral·lela per 10 mil·límetres i fem aquesta d'aquí, veieu que no és aquesta, vale? Sinó que és aquesta. Vale? Ai, li haig de dir 10 perquè aquí està a 5, anem a fer 10, no, 10. Vale? Fem a 10 i fem aquesta línia vermella cap aquí. Vale? Escape, i faig el bisella. Eines, modificar. A veure si tinc jo això aquí amb els dos dits. Ah, sí, a veure, sí, tinc amb els dos dits a sobre del touchpad. I ara fem el bisella d'aquesta amb aquesta. Aquesta no la vull per res, me la carrego. Vale? Molt bé, doncs això ja està. Ara anem a fer les paral·leles a 10. Vale? Línia paral·lela i a 10. I fem una cap aquí. Si us hi fixeu, passo per la línia sense tocar, sense passar a prop de la vermella, però si t'equivoques i fas alguna línia que no d'això, no passa res, perquè després l'elimines i ja està. Val? Vinga. Ara imagina't que m'equivoco i faig aquesta, no passa res, jo segueixo fent les paral·leles, vale? De 10 mil·límetres, que són 1 centímetre, val? I me les segueixo fent.
Jo faig totes les paral·leles que necessito. Ui, aquí, aquesta, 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 cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, ui, merda, perdó, cap aquí, una altra, em poso al costat d'aquesta línia, li dono cap aquí, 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 i aquesta mi cap, vale, això d'aquí, continue, fora. Ara continuo amb aquesta. Ja quan acabi de fer totes les paral·leles, amb les que m'he equivocat, les esborraré totes a la vegada, vale? Clac, clac, clic, clic, clic. Ara aquí em dona error. Vinc cap aquí, clic, clic. Aquestes també, aquesta també, veus, una altra equivocada, vale, no passa res. Després les esborro totes. Les que m'equivoqui, després les esborraré, val? Una altra, una altra, una altra. Vale, aquí ja està. M'equivoco 2 o 3 vegades, vale? Perquè veieu el que passa després. Vinga. Vale, clic, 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 otro error, clic, una altra, una altra, una altra. A veure. A més van sortint coses aquí, perquè el Pointer Focus és el programa aquest que fa la lupa i el cercle aquest rodonet vermell, vale? Com que fem tecnologia i digitalització, doncs explico que aquest programa, que és gratis, el podeu baixar i en els vostres vídeos també el podeu fer servir, vale? Pointer Focus. Però clar, hi ha la versió de pago, però si tu te la baixes gratis, doncs et va sortint la marca d'aigua, vale? Vinga, ja he acabat amb això. Ara anem a arreglar això. Aquesta d'aquí m'he equivocat, doncs la selecciono i la suprimeixo. Què passa? Que m'he equivocat 2 vegades, doncs la torno a suprimir. M'he equivocat 3 vegades, doncs la selecciono i la torno a suprimir. Al final d'allò, al final l'acabaràs borrant tota. Aquestes d'aquí, si ho fas així, ja directament selecciones els 3 elements i els suprimeixes tots. En aquí no sé quantes vegades m'he equivocat. 1, 2, i 3, i 4, i 5. Doncs les vaig suprimint. Jo les vaig seleccionant, i si les vull suprimir totes de cop, ho faig així, suprimir. Bé, doncs ja estarien totes les ratlletes fetes. Llavors, ara què hem de fer? Canviar-les a color blau. Doncs selecciono des d'aquí fins aquí, exemple, i li dono a eines, modificar, atributs, i el color sense canvis no, el col·loquem de color blau. Recordeu, el blau, ho diem cada cop, el blau el marcarà i el vermell el tallarà. Doncs mira, ara selecciono aquesta, que vull que talli aquí i vull que la talladora làser talli aquí i talli aquí, i aquesta línia també la talli, i aquesta línia també la talli, i aquesta línia també la talli, i li dic amb els 2 dits a sobre del touchpad els atributs i li dic que, com que vull que ho talli, ho faci de color vermell. Doncs vinga, de color vermell, i ja ho tenim, d'acord? Doncs aquestes línies les tallarà. Segueixo seleccionant, ara aquestes d'aquí, com que només estic seleccionant línies blaves, m'és igual, jo les selecciono totes. Això ho traiem una altra vegada. I 2 dits a sobre del touchpad, li dic atributs i li dic que els canvi a color blau. Després ja veig que jo vaig molt ràpid, és que no s'anirà més lent, ho sento. Si canvieu la velocitat del vídeo, la veieu una miqueta més lent i veureu que ho podeu fer. Li poseu a 0,25 de velocitat i ho veureu més lent. Jo parlaré més lent, però igual. Ara he seleccionat aquestes i també les canvio a color blau. Pam, atributs i canvis a color blau. On està el blau? El blau. D'acord. Es marcaran la hipotenusa. Això d'aquí això és un cartabó. Aquesta eina es diu cartabó. Aquesta eina o estri de dibuix tècnic es diu escaire. I això d'aquí són triangles rectangles. Per què? Perquè aquest angle, recordeu que era de 90 graus i aquest també és de 90 graus. Aquest triangle és isòsceles. Per què? Perquè 2 costats són iguals. I aquest, que és el més llarg, es diu hipotenusa. I aquest, que també és un triangle ja t'ho diré, rectangle, perquè aquest angle és de 90 graus, és un triangle escalè, i aquests són els 2 catets. I aquest d'aquí, que és el més llarg, torna a ser la hipotenusa. Vinga, què em faltava? Canviar això d'aquí. Sempre que seleccioneu d'esquerra a dreta, només
seleccionarà les coses que estiguin totalment dins del rectangle. Llavors, un altre cop touchpad, 2 dits i canvi a color blau. Molt bé, d'acord, pumba. Si ho fes així del revés, què passaria? Que tot el que toqui canviaria de color, o sigui, se selecciona. Per què? Perquè el quadrat de color de dreta a esquerra selecciona tot el que toca. En canvi, el quadrat d'esquerra a dreta només agafa el que està tot a dins de la selecció. Escape. Li donem a fitxer, desa i ja el tenim guardat. Vinga, fins a la pròxima. Adeu.